Avui farem el conte Les tres ossets i la Rínxols d'or. Hi havia una vegada una nena molt boniqueta que tenia els cabells arrissats i daurats. Li deien la Rínxols d'or. Un dia de primavera, que estava avorrida, va decidir fer un vol pel bosc i allà enmig dels arbres va trobar una caseta preciosa. La porta estava oberta i va decidir entrar. A la sala va trobar 3 cadires, una gran, una mitjana i una petita. Va seure a la cadira gran per descansar una mica, però de seguida va fer un salt i va dir: Uix, aquesta cadira és molt alta! Va seure's a la cadira mitjana, però una de les potes ballava. Va provar la petita, que li anava just a la mida, però en seure's, catacrac! Ai, m'he caigut! Aleshores se'n va anar al menjador, on va trobar una taula parada amb 3 plats de sopa. Ja tenia una mica de gana, així que va decidir tastar la sopa del plat gran. Ui, com crema! Va provar el plat mitjà. És massa salada. I va provar el plat petit. Aquesta sí que és bona. Amb la panxa ben plena, li va entrar bastanta son i va investigar per la casa a veure si trobava algun lloc on descansar. Tot buscant, va trobar una porteta al fons del passadís i en obrir-la va trobar 3 llits. Un llit molt gran, un de mitja i un de petitó. Va estirar-se al llit més gran i... Ui, que dur! Va estirar-se al llit mitjà... Ai, és massa tou. Va estirar-se al llit petitó... Ai, aquest és perfecte. En un tres i no res, es va quedar dormida. Just aleshores van tornar a casa els propietaris. Eren 3 ossos. El pare, la mare i el fillet. El pare, al seure a la seva cadira... Algú ha assegut a la meva cadira. La mare ossa també va voler seure a la seva cadira. Algú ha assegut a la meva cadira! I l'osset petit, quan va voler seure a la seva cadira... Ui, algú ha assegut a la meva calella i l'ha trencada! Mué! Van decidir anar al menjador a menjar la sopa. El pare ós, en veure el seu plat... Algú ha tastat la meva sopa. La mare ossa va provar la seva sopa i va dir: Algú ha tastat la meva sopa! L'osset petit va veure el seu plat i... Algú ha tastat la meva sopa i se l'ha menjat tota! Mué! La família d'ossos va anar cap a l'habitació. El pare ós va dir: Algú s'ha estirat al meu llit. La mare ós va mirar el seu llit i va dir: Algú s'ha estirat al meu llit! I l'osset petit, al veure el seu llit, va exclamar: Algú s'ha estirat al meu llit i encara és! Amb tant enrenou, la Rínxols d'or es va despertar i espantada va saltar per la finestra i va marxar corrents. Aleshores, la Rínxols d'or mai més va entrar a cap casa sense ser convidada. Conte contat ja s'ha acabat.